El castell de Torre Baró, edifici emblemàtic de Nou Barris, s'obre ara al públic després d'un procés de restauració que ha permès recuperar la torre com a espai per al ciutadà. A l'exterior s'hi ha habilitat un mirador amb vistes panoràmiques de tota la ciutat i a dins les plantes inferior i baixes acolliran un punt d'informació i un espai expositiu. Per nosaltres avui és un dia molt emocionant també per tots, perquè jo crec que avui fem honor a aquest símbol. Les inversions no les hem de fer només en determinats districtes, sinó a tots els districtes, a tots els barris, i aquest és un exemple. El portar la situació de millora, de dignificació a tots els barris i a tots els districtes de la nostra ciutat. L'edifici va néixer l'any 1905 amb la intenció d'esdevenir un hotel, però va quedar inacabat. Després de llargues reivindicacions veïnals, s'ha arranjat l'espai que dinamitzarà la zona com a punt de trobada per a diverses activitats. Ens ha satisfet molt veure que aquesta proposta que vam fer nosaltres quasi l'han calcat, o sigui que el que nosaltres proposàvem és el que avui en dia veu aquí al castell de Torre Baró. La transformació de la torre serà visible des d'arreu de la ciutat gràcies a una il·luminació LED que posarà en valor l'edifici, les plantes superiors on se n'han reforçat les baranes i protegit les obertures seran accessibles a través de visites guiades amb reserva prèvia.